dels innocents, el dia més trist de tot el barrufany. Tots els barrufets em barrufen innocentades. Doncs aquest barrufany no deixaré que cap barrufet m'embarrufi cap. Tal com ho barrufava, veig que ja està barrufant. Havia d'haver barrufat que el burmistre seria el primer a voler-li barrufar el pèl al barrufet de les mies. Hauran de barrufar molt si volen sorprendre el barrufet de les ulleres. Jo les innocentades me les barrufo de lluny. Innocent! Innocent! Ves, quina innocentada més graciosa, eh, noi? Corre, quatre ulls! El gran barrufet deu estar a punt de fer el barrufapregó del dia dels innocents! Ai, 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 quin dia que em barrufa avui! Avui és la passió! Bé, barrufets meus, avui és el dia dels innocents. Com ja sabeu, l'únic dia de l'any que els barrufets ens podem barrufar, barrufar bromes, uns barrufets amb els altres. Compte al darrere, un monstre! Oh! Innocentada! Com ja barrufeu tots els barrufets, el dia dels innocents el van instituir perquè ens barrufem que no ens hem de barrufar la vida massa seriosament. Perquè barrufem com és d'important que sapiguem barrufar-nos de nosaltres mateixos. Sí, veig, és fàcil de barrufar pel gran barrufet. Ell no barrufa el que jo he de barrufar cada any pel dia dels innocents. Ara barrufeu-vos les barrufabromes i sobretot barrufeu-les esportivament. Esportivament. Bé, si no et deixes barrufar cap innocentada, no cal que la barrufis esportivament. Barrufa ulleres, m'imagino que a mi no me'n barrufaràs cap de broma, oi? Esclar que no. Tot això ho barrufo massa infantil per mi. I jo també. Jo pensava barrufar el dia coses útils barrufant barrufamores, però... resulta que no puc barrufar la tapadora de la galleda. Barrufa, barrufeta. Si n'assembla una mica... Almenys havia de barrufar una bona barrufa broma abans de barrufar-me a recollir barrufamores. Que divertit que ha sigut, barrufeta. El dia dels innocents. Quina barrufa idea més infantil. De vegades no sé si el gran barrufet hi toca del tot. Què barrufes, Tom Murri? És el dia dels innocents. D'això em barrufo. Els barrufets aprofiten el dia dels innocents per barrufar-me el pèl. Com diu el gran barrufet, tu has de barrufar esportivament. Té una pasta de barrufamores. Barrufa, gràcies. Innocentada, innocentada. M'havia de barrufar, que no podia barrufar amb tu. Què? Barrufa, que no et saps barrufar de tu mateix. Els altres barrufets ho barrufen. Ja ho tinc, Israel. Ho he aconseguit. Per fi he trobat la manera de fer que aquests barrufets odiosos caiguin tots a les meves mans. Sí, ja hi tornem a ser. Funciona, Israel. Això funciona. Aquesta colla de beneits cauran en la meva trampa. Quan se m'acostin per agafar-me les mones, els agafaré jo a tots plegats. La, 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 la. Oh, barrufa! No havia barrufat mai un esbarzer tan gros en la meva barrufa vida. Au, va, barrufets ximplets. Us barrufeu que barrufaré la innocentada de l'esbarzer silvestre? Que innocents! El dia dels innocents és el dia de la ximpleria. Em barrufaré el dia per aquí al bosc, i així no hauré de barrufar cap barrufa brometa més. Rondinaire, hola! No em barrufa, diola. A Déu encara em barrufa menys. L'escola no ho barrufa. Almenys a tu no et ve a barrufar ningú. Jo ja n'estic fins al nas de tot això. No el barrufo el dia dels innocents. Jo tampoc. Estava segur que em barrufaries. Ara que hi barrufo, podríem barrufar altres coses més interessants avui, com la barrufeta. Se n'ha anat a collir barrufamores. A tu et barrufen les barrufamores, oi? Què dius? I d'on l'has tret? Escolta, mira, no havia barrufat mai un esbarzer tan gros com aquell d'allà. Què et barrufa si ens deixéssim d'orgues i anéssim a barrufar una mica?
són meus! Ara us reunireu amb la vostra preciosa barrufeta a la meva mansió. En Gargamel! Socors! Auxili! Jo no suporto cridar! Auxili! Ei, pintor, què barrufes? A tu què et sembla? Doncs barrufant un altre barrufobre d'art. Un altre barrufobre d'art? Veus? Ja m'has fet barrufar tan noca! Oh, perdona. Sacré bleu verd! Ja l'he tornat a barrufar. Un altre barrufobre d'art? No, mon ami, un altre barrufarró. Oh, cordon bleu, aquí hi ha alguna cosa que no barrufa? Ai, doncs a mi em barrufa molt bonic. No, l'home, l'arbust, es mou! Et barrufa res si t'acompanyo amb la trompeta? Jo ho barrufaria que no. No em barrufes tocar mai. Doncs mira, a mi em barrufaria força sentir-te tocar. Prepara't, bromista! No, què fas? La meva massa! M'oloro que algú em barrufa alguna contra els barrufets. Innocentada! Innocentada! Feia temps que no m'ho barrufava tan bé! El gran barrufet. Ves que estem de gresca, eh? Que sí, estimats barrufets meus? Teniu sort que avui n'és el dia dels innocents. Ho sentim, gran barrufet. Fa estona que barrufo alguns barrufets que em vulguin barrufar a buscar uns quants barrufets que em barrufa que falten. Barrufet? Que falten? Ma, i si barrufés, que és una altra innocentada, gran barrufet? Sempre val més barrufar-se en salut. Som-hi, barrufets meus. Ai, senyor, no barrufarem mai d'aquí. I el que és pitjor és que en Gargamel continuarà barrufant els barrufets fins que algú no els barrufi, que va camuflat d'esbarzer. Quin dia més gloriós! Aviat us tindré a tots en les meves frondoses mans. Aquí barrufa una cosa estranya. A la pintura del pintor hi barrufa un esbarzer, però jo no em barrufo cap. Per què? Barrufeu que el pintor se l'ha inventada? Barrufo que aquest esbarzer té alguna cosa a veure amb en Gargamel. Gargamel? Gran barrufet, veniu! És la galleda de la barrufeta! Això ho explica tot. Llaminer, tu i el músic barrufeu a vigilar el castell d'en Gargamel. I el bromista i jo viatjarem amb plomes i el buscarem des de l'aire. No hi ha temps a barrufar. Barrufa! Mira què hi ha! Un esbarzer ple d'amores! Barrufem-s'hi! Que bon! Gràcies! No se'n veu ni rastre d'ells. Barrufem a can Gargamel. Oh, meravella! És fantàstic! M'he passat la vida lluitant per fer realitat els meus somnis, capturant tants barrufets com volgués, sentint com xisclen de por. Per fi descobreixo que els somnis poden ser veritats si perseveres. Trobaràs sempre la manera, si esperes, si esperes. Estem ben barrufats, mes amics tristos. En Gargamel ha guanyat. Podria ser pitjor. Podria barrufar-se a cantar. Oh, que valent que sóc. Sóc dolentíssim. Com hi ha món, em faré un te de barrufets. I sóc dolent. I molt dolent. No hi ha cap bruixot al món que em sigui més. És el que em barrufava. Sembla que també hi barrufa el llaminer i el músic. Què barrufarem, gran barrufet? De primer ens ho hem de barrufar més de prop. Plomes? Oh, que dolent que sóc. Sóc dolentíssim. Costa de creure. Com... Que en Gargamel s'hagi barrufat en un esbarzer? No, que ningú pugui arribar a barrufar tan malament. Per sort, tinc un pla. Plomes, deixa'm en ella. Bruixot al món que en sigui més. Vinga, vinga, Israel. Això de picar entre àpats no és gens bo. Després no tindràs gana per dinar. Saps què? Li barrufarem una bona innocentada al talòs d'en Gargamel. Jo ja barrufo, ara. Ara, vejam si em barrufo de com fa el reclam. Ah, sí. Ja venen! Mal
bé, s'ha acabat la funció, petits convidats meus. Qui vol ser el primer plat i qui vol ser les postres? Però què va... Els barrufen les vores gairebé tant com a mi. Oh, no! En Gargamel se l'esbarrufa molt bé. Avui sí que ha sigut un dia dels innocents per recordar. Ja ho podeu dir, i jo almenys barrufo content que s'hagi barrufat. Sí, no ens haurem de tornar a barrufar de les innocentades fins l'any que ve.